Dolors, bona tarda. Bona tarda. Benvinguda a Terrícoles. Molt bé. Tenia molt d'interès en convidar-te a parlar en aquest plató, perquè és un tema que em preocupa molt, és la robòtica, aquesta revolució que ens espera a la cantonada i que en part ja s'està realitzant, com afectarà a les nostres vides, quins riscos i quins avantatges comporten. I vaig pensar de seguida que si hi ha una persona que es pot parlar de la robòtica i de la intel·ligència artificial ets tu, perquè, a més de ser una investigadora, perquè és matemàtica, doctora en informàtica, ets professora d'investigació de l'Institut de Robòtica del CSIC i de la Universitat Politècnica de Catalunya, però a més és escriptora, ets novel·lista, tens tres novel·les com a mínim que han sigut èxit i que inclús han traduït, relacionades justament amb el teu camp d'investigació, la qual cosa t'han merescut premis literaris i premis científics, perquè tens el Premi Divulga del Museu de la Ciència i la medalla Narcís Monturiol de la Generalitat. Per tant, si algú té autoritat per parlar de robots, per tant, estic molt contenta que estiguis aquí. La primera pregunta serà molt directa. Què podem esperar de la robòtica en els propers anys? Perquè si imaginem com ens ha canviat la vida, el GPS, les tècniques de navegació i la informàtica i la digitalització, quan la robòtica estigui en ple rendiment, aquestes investigacions que ara esteu fent, com es canviarà la vida i com canviarà la nostra relació amb les màquines i entre nosaltres? Bueno, són molts temes. Sí, sí, però després de començar. No, ja ens està canviant molt, no? El mòbil, per exemple, ens ha canviat la vida. La robòtica hi afegeix la possibilitat de moviment, no? Nosaltres, per exemple, treballem en robòtica assistencial, que tracta de, per exemple, vestir persones amb dificultats de moviment, o bé posar-se les sabates o donar de menjar. Tot aplicacions que el que pretenen és que cada vegada siguem més temps més autònoms. Gent que potser pot viure sola, però li falta un complement d'això que una màquina o una altra persona li faci unes determinades tasques, doncs si ella ho vol i està bé, diguem-ne, per fer-ho, pot ser que ho faci una màquina. I jo crec que això... És imaginable, com hem vist en alguna pel·lícula, que aviat cada persona gran, invàlida, tindrà un robot al seu costat que tindrà cura del que necessita i d'acompanyar-lo? Això és Robot and Frank, no? Un amigo para Frank. És una pel·lícula que recomano perquè està molt bé. Doncs, home, jo veig que encara trigarem a que cadascú tingui un robot. Ho veig més en centres assistencials, en zones comuns, que sí que personalitzi, en el sentit que tingui una relació especial amb cada persona i sàpiga el model de l'usuari i quines preferències té, quines ajudes necessita. Això ho tindrem aviat, jo crec. Amb el teu equip teniu una beca, una financiació d'investigació de la Unió Europea, justament per un projecte que es diu Clotilde, i que, pel que he vist, és un projecte... Jo no m'imaginava que la robòtica ara estigués investigant com recollir un llençol o com plegar la roba. Què és el més difícil de la robòtica? Perquè, clar, la robòtica tots l'associem a una mecànica de com ensamblar cotxes, per exemple, peces d'un cotxe. Però el cuidado d'una persona o fer tasques domèstiques té una variabilitat molt diferent, diríem, que cal preveure. Quina dificultat té aquesta investigació? Té uns requeriments molt, molt diferents, perquè la robòtica industrial en general tracta amb objectes rígids. És a dir, que una vegada tens la posició i orientació de la peça de foneria d'un cotxe, d'una carrosseria, doncs ja la tens ben ubicada i bellugant-la saps perfectament com la deixes. Clar, una peça de roba té infinites posicions, no? I llavors manipular tot el que en un entorn domèstic està ple de peces de roba o d'objectes deformables, de cables, i saber-los manipular és molt complicat. Per això vam presentar aquesta proposta i va ser acceptada. És una d'aquestes propostes de high risk, high gain, no? Vull dir, molt risc, però molt guany, si es aconsegueix. Doncs això. I per això té una financiació important. Sí, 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 2,5 milions d'euros pel nostre grup. I
no només ho farem per ajudar a vestir persones, és a dir, manipular roba per ajudar a vestir, sinó també per fer tasques logístiques, això que deies, en hospitals o el que sigui, poder fer llits, recollir el bany, les tovalloles, etc. I també la logística en la venda per internet. Sí, que ara està pujant a una velocitat extraordinària. No, això és la part comercial. Ja, és aquesta. Probablement desenvoluparem aquesta i després podrem implementar l'altra, no? Nosaltres hem començat per allò d'ajudar a vestir, eh? Ja. Ens motivava més, però l'altra, doncs clar, també pot ser molt interessant. L'última novel·la que tens es diu Enxarxats, que és de Les males herbes, va sortir l'any passat. Però una anterior, de fa 10 anys, La mutació sentimental, ha estat traduïda no gens menys que per la biblioteca, per l'editorial de l'MIT, del Institut Tecnològic de Massachusetts, que és el top-top de la investigació científica, la referència mundial en investigació científica. I, a més, t'han demanat uns materials sobre quina ètica, quins problemes ètics s'han de plantejar els programadors de robòtica que han de tenir en compte a l'hora de fer les programacions del futur. Quines són aquests riscos que hi ha? Quins problemes ètics planteja la robòtica associada a la intel·ligència artificial? Planteja molts, tant avantatges com això, perills o riscos. Un és que les persones els enganyin, que enganyin a les persones volent-ho o sense, no? De que un nen, per exemple, que juga amb un robot, que el robot fa tot el que el nen vol, juga el que el nen vol, clar, és molt còmode, no? L'està malcriant, de fet. I aquest nen, potser, se sentirà tan còmode amb el robot que ja no voldrà ni jugar amb nens humans, no? I llavors un es planteja com aprendrà l'empatia, no? Posar-se en el lloc de l'altre i sentir el que sent l'altre. Si l'única relació que té és una màquina a la qual li dona ordres i fa tot el que ell diu, diríem, no? Que ja passa una mica amb els jocs d'ordinador i tot això, però, clar, un joc d'ordinador sempre no és una persona o no és una entitat amb la que tens un vincle, diguem-ne. En canvi, clar, si tens una forma humanoide, que la diferència amb un amic humà doncs no és tan gran. I què recomanes per fer front a aquest risc? Bé, això almenys que els programadors, la normativa o el que s'intenta dir és que un robot sigui només tan antropomòrfic com la tasca que té que fer requereixi. Això vol dir que hi ha tasques, per exemple, que es fan, la pot fer una persona o un robot, llavors és bo que tingui una fisonomia semblant amb tasques de magatzem o així, o de portar maquinària. Llavors, potser sí que diguéssim, els braços, cames, té que tenir la mateixa, però potser la cara no fa falta que tingui una cara, no? El mateix quan és una emergència, diuen que és bo que el robot mostri com sentiment de por o el que sigui dient marxeu, marxeu perquè hi ha un incendi, o que no és el mateix que soni un pip, sinó... Aquest tipus de tasques diuen que sí, que els robots humanoides està bé. Però, clar, altres, en què pot ser un electrodomèstic intel·ligent que et faci, això que dèiem, no t'ajudi a vestir, no cal que tingui una cara i que et demostri afecte i que et faci pensar que això... La màquina, o inclús gent gran, que potser està una mica disminuïda, el que sigui, que pensi, ui, el robot ja és fantàstic, s'ocupa de mi, no cal ni que jo em preocupi d'haver d'anar al metge, o d'estar amb amics, o de... No, perquè tot m'ho fa el robot. Llavors, aquests col·lectius vulnerables són fàcilment enganyables pel robot. I una de les normes que es diu molt així en ètica és que els robots no enganyin. És a dir, que si un vol tenir una relació amb una màquina i és un adult en plenes condicions, doncs endavant, que tingui una relació sentimental o el que sigui amb una màquina. Però no enganyar els col·lectius vulnerables. En canvi, a mi el que m'inquieta més d'un robot, i sé que esteu investigant en això, és aquests robots que estan programats per aprendre de la interacció amb les persones. Sí, això també. Llavors, se li pot posar un programa que el faci aprendre emocions per relacionar-se amb les persones, a un robot? I tant. Com està aquesta investigació? A veure, aprendre emocions potser no ho he vist tant, en el sentit que se'ls programen emocions, emulen les emocions per influenciar la persona. És a dir, si tu vols que una persona, un nen, per exemple, deixi de mirar la tele una determinada hora, doncs pots fer que el robot estigui molt enfadat i li digui tu, ara has de fer això, perquè si no jo no et faré no sé què, no? Vull dir que es pot utilitzar els robots per influenciar per bé o per mal. També se'ls pot ensenyar normes d'educació. Ara hi ha una recerca interessant que els robots no discriminin... Ai, que els robots, per això, que els nens no discriminin per raó que són immigrants, sinó que afavorir
que els nens juguin amb tots els altres nens i que deixin les joguines, per exemple, a tots els altres nens, per fent que el robot doni exemple. Ja. Això és un tipus de recerca, però ara m'he desviat d'on deies. No, no, el tema de l'aprenentatge, les màquines que aprenen. Fins a quin punt poden aprendre i hem de témer que si aprenen massa es poden fer una mala jugada també, no? Sí. Bueno, en aquest sentit hi ha aquesta experiència de Microsoft, que no és un robot, però és un programa d'ordinador, van posar un chatbot a Twitter perquè interactués amb la gent en temes de conversació general, no? I al cap de 16 hores, això està documentat, el van haver de retirar perquè s'havia tornat homòfob, sexista, insultava a tort i a dret, i això el van haver de retirar. Per què? Clar, ell aprèn de lo que la gent li diu. I, per tant, si el poses en un clima, en un entorn, doncs que són això d'insultar des de l'anonimat i de més, doncs el robot és el que aprèn. Bueno, si entrem a les xarxes, probablement, si volem que els robots aprenguin de les xarxes... No posar-lo a la xarxa. No posar-lo a la xarxa, perquè aprendrà a insultar i serà xenòfob en 2 minuts, no? Exacte. En aquest cas, devia ser un programa que havia d'interactuar en les converses de la gent. Bueno, és el mateix que s'ha fet amb els traductors. Sí, en canvi, però clar, és que sempre hi ha la part, no sé, la part positiva i la part negativa, no? Sí. Com tot, no? Per un programa de traducció, els programes de traducció que aprenen de la interacció amb la gent que utilitza aquests programes estan donant uns resultats extraordinaris. No hi ha color entre com traduïa el traductor de Google fa 8 anys i com tradueix ara, no? Exactament, exactament. I tots hi contribuïm. I, de més, jo sempre dic, a la xarxa hi ha molta bona voluntat i moltes ganes, molta intel·ligència col·lectiva, molt talent, que s'ha d'aprofitar, perquè no et costa res, no? Tu estàs traduint i no et costa res dir ui, aquesta paraula ho ha fet malament, i posar-ho bé. I, clar, el robot va aprenent d'això. Clar. I el mateix l'etiquetatge d'imatges de Google s'ha fet d'aquesta manera, també. Les persones, no, dient, amb jocs d'ordinador i de més, dir, quan etiquetaves que en aquesta foto hi ha pues, un nen, un edifici, una pilota, no sé què. Si un altre està jugant i està etiquetant igual, les etiquetes coincidents diuen, ah, és que això realment és el que hi ha a la imatge. Clar. No és que la màquina aprengui a distingir realment el que és una pilota, el que és que li estem dient, li estem ensenyant. No? Tornem una miqueta a la prospectiva amb la que hem començat. D'aquí 10 anys, d'aquí 15, a la velocitat que va tota aquesta investigació, podem pensar que la robòtica s'incorporarà a la nostra, a la llar, s'incorporarà a la nostra vida? A la feina ja ho veiem, perquè de fet la intel·ligència artificial ja ens està invadint, però en la vida quotidiana, quina mena de robots podem pensar amb els que tindrem al nostre costat? Hi haurà... 10, 15, 20 anys, no? Sí. Tampoc. Bueno, ara hi ha al Japó, per exemple, robots mainadera o robots que són, de fet, són robots de telepresència, que es diu, no? Que es poden controlar des de lluny, és a dir, una mare, un pare pot estar a la feina i al mateix temps tenir un robot a casa amb el seu fill i estar-lo controlant, veient a través de les càmeres del robot què fa el seu fill, poder donar-li instruccions, a dir, mira, ara et toca fer els deures, ara et toca el que sigui, no t'apropis a la finestra, no t'apropis als fogons, pot interactuar a distància. Això, ja dic, al Japó... Tu te fiaries d'un robot així, com a mare? A veure, per una estona, és com però un joc d'ordinador... Però si és per una estona tampoc no és massa eficient, no? Si és per una estona... No, no, vull dir, no, podria estar... Però no m'agradaria deixar el meu fill amb un robot així molt de temps. En aquests webs hi ha gent que diu, mares en concret, que diuen... Oh, és fantàstic, des que tinc el robot mainadera a casa, doncs jo ja no poso a dormir el meu fill. Ell se'n va a dormir amb el robot li explica el conte d'abans d'anar-se'n a dormir i de més. Clar, això ja és delegar les funcions maternals o paternals en el robot, que és, anem a el que dèiem abans, no? Que llavors la part afectiva... Serà el mateix com aquest nen emocionalment quan sigui gran, si qui li ha contat els contes al dematí o a la nit és un robot, i com contestarà les preguntes que li fa el nen quan diu que la caputxeta vermelleta perquè se l'ha menjat el lobo? Què li contestarà el robot? Vés a saber. D'això va la meva novel·la, La mutació sentimental. Va precisament d'aquest canvi emocional, que es diu La mutació sentimental, que figura que d'aquí 80-100 anys haurà patit la humanitat a base de relacionar-se. O sigui que tu preveus, segons la novel·la, preveus una certa, diríem, robotització també de les persones, en el sentit de que la part emocional, la part emotiva, perdrà protagonisme i perdrà presència. Pot ser que passi. Jo no dic que passarà, dic que és un perill possible, un risc.
El que sí que està clar és que ens canvia, ens ha canviat la manera de relacionar-nos. A base de WhatsApps, vull dir, abans no ens relacionàvem així. I això afecta les nostres relacions personals. Però el WhatsApp ens afecta, però és un complement, és una ajuda més aviat de comunicació. Si ho fem així, sí, però hi ha gent, ha dit el WhatsApp, no? Però hi ha gent que pràcticament no surt de casa, diguem-ne, no? Que relaciona així. I això, els hikikimori, o no sé com es diuen aquests, doncs no surten de l'habitació. I també ens canvia per bé, jo no dic que només sigui, hi ha capacitats, no hi ha gent que sap utilitzar la tecnologia com per enriquir-se i per ampliar les seves capacitats. El coneixement, clar, és pràcticament il·limitat actualment, no? Vull dir, et connectes i pots saber de tot. Els robots que ajuden als cirurgians, per exemple, a fer les operacions molt més precises, perquè els amplien el camp de visió, el cirurgià fa una incisió així i després es miniaturitza. Vull dir, la tecnologia ens pot donar una capacitat per ampliar les nostres capacitats molt grans, però hi ha uns riscos, no? De que, doncs això, certes capacitats igual doncs aniran a menys. Sé que ets fan de la sèrie Black Mirror. Jo també, sí, molt. Sí. La recomano a tothom, sobretot als joves. Jo també. Perquè és veritat que porta a l'extrem aquests perills dels que parles, però és molt pertinent. Hi ha, per exemple, un capítol en què la gent té un aparell, com el mòbil que tenim, no? En el que cada vegada que interactues amb un altre, puntua. Tu pots puntuar l'altre. I tothom està obsessionat, perquè d'aquesta puntuació depèn l'ascensió social. I és una mica això el que passa. Jo he estat aquest estiu de vacances i he vist l'ansietat que tenien els hotels per dir-te que posessis un bon comentari a Booking. Això ja està passant una miqueta, no? Aquesta ansietat per ser ben qualificat, perquè després depèn que tinguin nous clients. Ho veus evolucionar cap aquí? Sí, i esperem que no altres perills que anuncien a Black Mirror, com tot el que és bullying a nens i xantatges diversos, doncs no es popularitzin, perquè això sí que... El del rànquing social és important, no dic que no, perquè aquella noia no pot agafar un avió perquè no li està permès, perquè no té prou rànquing, no té prou punts, no? Però jo veig molt més perillós això, el que creïn com un entorn artificial en la persona perquè li han trobat que està mirant porno o fent no sé què, i li puguin imposar el que ha de fer. I això, clar, ja ho vivim, perquè està passant a les xarxes. Però de moment s'intenta minimitzar, però és un perill. Llavors, sempre, quan faig xerrades i així, dic molt als joves que vigilin molt el que pengen, perquè tot té repercussió. I que potser el que pengen ara, que els sembla que és una opinió la mar de maca i la mar de bé, doncs quan busquin feina no serà el perfil que serà més adequat. Llavors, que la gent, jo crec que ha d'anar amb molta cura al que penja a internet. La intel·ligència artificial i la digitalització i totes aquestes eines de comunicació fan que la nostra vida sigui absolutament transparent, pràcticament, no? La privacitat, sí. La privacitat desapareix. Sí, està desapareixent. I, a més, no sabem de tota aquesta privacitat que cedim a canvi de les facilitats que es donen les tecnologies, no sabem quin ús se n'està fent i ens podem trobar amb sorpreses en algun moment desagradables. Tu preveus que puguem tenir algun problema greu que hàgim de defensar-nos? Bueno, ja hi ha hagut, no? Vull dir, les eleccions americanes sembla que van tenir una influència important. Haver venut unes dades Facebook dels usuaris. Clar, el tenir tantes... una base de dades tan gran de perfils de gent pot influir l'opinió en moltes coses. Però això és una cosa, no em referia a això, perquè influir en l'opinió general, els algoritmes i tot això, és important, sí, no, però em refereixo. És a dir, quina història poden tenir de mi en aquests moments algú? Probablement poden reconstruir tot el que he fet en els últims anys, no? Minut a minut, segurament. Hi ha programes que et garanteixen la immortalitat digital. I ho fan d'aquesta manera. Vull dir, en aquest llibre, en els xats, parlo d'això. Parlo de webs, però que existeixen, i es poden buscar, en què t'ofereixen agafar tot el que has penjat a la xarxa, tots els likes configuren les teves preferències. Tots els vídeos, fotos, tots els comentaris, missatges, i configuren un avatar. I aquest avatar el pots posar en marxa quan estàs viu, en el sentit de dir, mira, és com un clon que et va contestant i tu ja no cal ni que contestis els missatges, que hi ha gent que ho fa. O quan un mor, doncs pot seguir a la xarxa contestant com tu hauries contestat, que també és un tema de Black Mirror, per cert, que hi ha aquella persona que se li mor la parella, no?
I clar, això, pues sí, depèn del que anem penjant. I jo crec que sí, que ja, vull dir que si un es proposa de dir, mira, vull fer un perfil de... El que passa és que d'una sola persona, no sé que Ja. vulguis, això, fer-li xantatge, fer-li bullying, fer-li no sé què, bueno, no ho veig tant com un perill, però a nivell social, A no ser, a no... d'influir la Clar. societat en determinats Clar. aspectes... Què és el que més t'ha inquietat darrerament de les notícies que has llegit sobre tota aquesta qüestió dels algoritmes i el control de dades? Què és el que més m'ha inquietat? Com a experta, eh? Perquè si Ja... m'inquieta a mi, pot ser que sigui les pors que jo tinc, eh? Sí... Però tu, com a persona que coneix aquest món, segurament ho veus d'una manera diferent. Bueno, jo el que veig és que mai pots garantir al 100% un software que funcioni bé. Llavors, per exemple, en l'entorn militar, no? Estem molt preocupats, la comunitat d'intel·ligència artificial i de robòtica, per aquests robots autònoms, que són armes, no? Killer Sí, robots, els hi diuen. Són sí. armes autònomes, són drons que se'ls hi programa un perfil de persona a la qual han de matar, que pot ser un o pot ser O pot ser una un ciutat, tipus, exacte, un tipus de gent, sí. i ja no cal fer res més, que se'n vagin i vagin exterminant gent. Clar, jo ho trobo, és que, bueno, perillosíssim, perillosíssim, perquè ja no hi ha cap control humà al darrere, que ja és perillós quan són drons operats des de Clar, molt lluny, no? Que clar. és el que hi ha actualment. Sí. És a dir, que hi ha persones, soldats, presumiblement, però que controlen com un joc d'ordinador. Sí. I que ja està donant problemes psicològics, inclús en ells també. Perquè fer això, aquesta guerra remota, sense exposar-te, fa que es sentin doncs, que estan fent una guerra amb diferents condicions, amb, com se diu, sí, desigualtat de condicions. I llavors se senten molt malament i hi ha, com veterans del Vietnam, doncs ara hi ha veterans d'aquest tipus de... O sigui, veterans informàtics que estan controlant bombardejos, per exemple, o l'actuació d'un dron per bombardejar una estació, que ells després tenen problemes psicològics per haver-ho fet així. Clar, Clar, ah, igual, sí. i per tant, si ho fem d'una altra manera, que no hi hagi ni tan sols aquesta presència de control remot, Llavors, desapareix la ningú... emoció. Bueno, sobretot desapareix la responsabilitat, no? Qui és el responsable? Quan el programador, bueno, Clar, serà això un obre... col·lectiu, no? Obre una, Això em fa una... por, Això, això em fa això, por. exacte, això canvia molt perquè no sé si has vist la novel·la aquella que va fer Alexandro Barico, que va transformar la Ilíada d'Homer, Sí. va treure tots els déus i va deixar només els homes, i els homes només feien que matar. És una novel·la que es dediquen tots a matar i a matar-se. Una de les coses que es veu molt clarament és com és de difícil clavar-li una espasa a algú que tens davant que t'està mirant als Clar, ulls. bueno, mentre tinguem sentiments. Exacte, perquè estàs matant algú, has de despersonalitzar-lo, has de fer tot un procés psicològic. Després van venir els canons, els avions que bombardegen des de l'alçada i poden arrasar una ciutat, però no veus la gent, són formiguetes que hi ha per allà. Després venen els drons, que ni tan sols es veus, no has d'estar a sobre. O sigui, la guerra del futur no tindrà cap contacte Jo amb espero que no hi l'objectiu, arribem, no hi arribem, sincerament. però Jo... s'està anant en aquesta direcció. Bueno, però hi ha moltes iniciatives, vull dir, hem fet molts manifestos, la comunitat d'intel·ligència artificial, la comunitat de robòtica, en contra d'aquests killer robots. Si entres a la xarxa i poses killer robots, veuràs que hi ha multitud d'accions d'intentar conscienciar els polítics d'on ens podria abocar això, no? Clar, perquè... Perquè passa que moltes d'aquestes tecnologies, per exemple, el mòbil, les estem experimentant en temps real. És a dir, estem fent un experiment d'abast mundial Sí. en temps real. I Clar. nosaltres som els conillets d'Índies. No Clar. és com abans, no? Que feies una tecnologia al laboratori, la provaves, la no sé què, i quan ja estava perfectament desenvolupada, llavors es Clar. comercialitzava. Ara no, tot Clar. és immediat. Clar. Llavors, de la mateixa manera ens podem trobar, doncs, això, que de cop i volta ja hi hagi una guerra d'aquest tipus Clar. i ningú la vulgui, bueno, molt poca gent la vulgui, no? O no només una guerra, ens queda només 2 minuts, però ara m'imagino, clar, el terrorisme jihadista ha tingut avantatge, ha tingut un arma per poder créixer en el fet de que el rentat de cervell que pateixen els propis terroristes es porta a fer accions que s'autoimmolen. Però no és tan fàcil fer terrorisme d'algú que s'ha d'exposar a la seva vida. La història d'ETA ho vam Si és un veure. dron que se'n va... Clar, Clar, no, que això sí, que que estava sí. pensant, no? Si la capacitat d'intervenir violentament amb un dron és també enorme, no? Sí.
No, i per això és tan important les dues coses. Regular, és dir, que els comitès ètics dels països, dels diferents organismes, facin codis ètics d'obligat compliment, això és molt important, i l'altre és conscienciar. Conscienciar per l'educació, això que dèiem, no? Dels materials ètics, per les carreres d'informàtica, robòtica, enginyeria en general, i totes aquestes tecnologies, que les persones que les estan desenvolupant almenys s'hagin plantejat aquestes qüestions ètiques. I després el públic en general, per descomptat, com més opinió crítica tinguem entre tots, doncs més fàcil és que conduïm el destí de la humanitat, que queda molt així, cap a llocs on benefici el més gran nombre de persones. Clar, perquè en aquesta conversa hem fet èmfasi justament en els riscos i els perills, però no voldrien ser segur, ni tu ni jo, donar la impressió, en veritat, perquè la tecnologia pot ser utilitzada a fi de bé molt, i molt bé, i ens ajuda molt. Qui posaria ara en qüestió la rentadora, veritat? O el mòbil mateix, no? Però, clar, és veritat que hem d'estar amatents a veure quin tipus d'utilització se'n fa, justament per canalitzar que l'utilització es faci amb bones aplicacions i aplicacions que vagin bé per tothom. I en això tu tens aquí material que ara... Això és el que he intentat, això és el que he intentat. És això, així que et desitjo molta sort en aquesta feina. I a veure si aquí també arrela això, perquè a mi em fa una mica... que una novel·la que vaig fer fa 10 anys ara s'hagi traduït a l'anglès i l'aprofitin per aquest ensenyament de l'ètica. Llavors dic, a veure si aquí també ho aconseguim. Sí, hauríem d'anar... Ho estic intentant, eh? Hauríem d'anar als instituts, no? Sí, no, no, estic intentant això, que el Departament d'Ensenyament li doni sortida a aquest nivell. Perquè aquests materials només s'han de traduir. Doncs moltes gràcies i molta sort. Moltes gràcies, Mila, a tu. Molt bé, gràcies.